Hola, bona nit, Rubén. Estem al Museu de la Festa, en el Palau del Marquès de Dosaigües, a Onil, i es comencem la programació especial de festes de moros i cristians d'Onil 2020. I és que quasi estem en festes i ja tenim en dos dies el primer acte, l'acte de la presentació de capitans, i la setmana que ve la volta, si no canvia res, perquè estem ahir encara en un aire pel tema de lo que tots sabem del coronavirus, i bueno, pues, si no es fa d'ací a dos dies, es farà després, que tenim encara molt temps per a preparar-ho. Sí que estic amb l'Associació de Comparses Mare Déu de la Salut d'Onil, que és l'organitzadora de cada un dels actes que tenim a aquestes festes, i volíem començar amb ells per a saber, pues, tots els canvis, totes les novetats d'aquestes festes, que n'hi ha molts, començant perquè tenim directiva nova. Tenim un president que du pràcticament mig any en la festa organitzant-la, perquè abans tenia altres càrrecs i sempre molt vinculat amb la festa. Ell és Jaume Berenguer Pastor. Bona nit. Bona nit, què tal? Jaume. I acompanyat, pues, de Maria Mira Pallà i de Guillermo Calatayud Molero, no vull equivocar-me. Sí. Bona nit, xicos. Bona nit. Molt bé. Vosaltres esteu com a alcaldes de festes, organitzadors, ajudants, quin és el càrrec? Coordinadors de regidors, sí. Ah, perfecte. Alcaldes de... Eixe queda molt clar, sí, sí. Coordinador de regidors. Sí, és el que millor. Molt bé, és un paper important. El tindre també a tots els regidors controlats, que sempre ho fan molt bé, però si els actes estan tots coordinats entre les comparses i els regidors i vosaltres, doncs pues millor, no? Clar, això era una de les coses que vam parlar, que és el que més important veiem, que, no, que òbviament cada regidor és part d'una directiva d'una comparsa, però volíem, no sé, fer una unió per anar tots de la mà. Molt bé. Que és més o menys el paper d'alcaldia de festes, però volem, no sé, donar un pas avant, fer un grup més unit. Sí, més unit, i a més no sols un càrrec d'alcalde de festes com alcalde de exacte. Festes en un paper, clar, sinó pues, com que aquesta persona, clar, no és una persona que ho decidisca tot o que tinga que prendre una decisió quan realment després n'hi ha una junta de govern que són ells, és que, però bueno, sí, o sigui, coordinem. Molt bé. Estem tots a una. Jaume, com diem, tenim nova directiva, per tant, amb moltes novetats i molt treball a l'associació per a coordinar aquestes festes. Bueno, perquè aneu de cap. La veritat és que portem 6 mesos que han sigut i que estan sent molt moguts. Sí. No mos esperàvem ni molt menys molts dels canvis que estan fent-se, molts dels canvis que van a fer-se, però bueno, són canvis que la gent que vam entrar en aquesta directiva des de primer moment portàvem en ment. Que s'ha accelerat un poc, perfecte. Al final tenien que pillar i agarrar-ho i s'ha accelerat i s'han fet diversos canvis. Molt bé. I ara esperem, pues, que totes les festes, que aquests canvis siguin precisament per actualitzar un poquet i millorar, no. Simplement per actualitzar un poquet més la festa als temps que són ara mateix. Exacte. Adaptar-se als temps. El primer canvi i més important és que la població ha decidit, la població festera, ha decidit fer les festes en cap de setmana i per tant aquest any, el 28 d'abril, no és l'entrada, sinó serà el 30 d'abril. Bueno, això que estàs dient tu, jo crec que és el que més ha de donar importància a el que s'ha fet enguany, perquè crec que al final ha sigut una decisió que se li va donar perquè es fera tots les festes. Jo crec que del tema este de canvi de festes s'havia xerrat durant molts anys, s'havien presentat molts projectes, s'havien presentat moltes propostes, però al final es quedaven totes parades sense arribar a que el fester poguera decidir. Enguany, al final es va presentar una proposta, es va intentar consensuar el més possible i se li va donar opció a tots els festers de que es pronunciaren si volien o no aquesta proposta. És a dir, no se li va donar molta gent, sé que van haver alguna queixa de que hi havia més propostes, que deberien haver-se donat més opcions, però al final el que es va decidir va ser el donar-li l'opció de fer aquest primer canvi. Uh-huh. I que es pronunciaren quan més festes millor. Jo el primer que volia sí que era això, donar-li les gràcies a tots, perquè verdaderament estem xerrant que al final va ser un 80% de la població festera la que va participar en aquesta consulta. Uh-huh. Que aquesta consulta vam tindre la sort per part de l'associació de que va ser majoritàriament a favor, correcte. Però el principal és que va haver un 80% dels festers que van anar, un 80% dels festers que van pronunciar i el 80% és que van dir el que ells volien per a la festa. Perfecte. Ell va fer el canvi, hem arribat
al consenso, en el que al final les festes no es canvien a fin de setmana, com està, com diu tot el món. Al final les festes han passat al mínim dia, al mínim número de dies laborables possibles. És a dir, enguany ens cauen de dijous a diumenge. Perfecte. L'any que ve estem xerrant també d'un dijous a diumenge. Perfecte. Però han aconseguit llevar unes festes com serien enguany, que estarien xerrant de que serien de dimarts a divendres, i després tindríem el fin de setmana. Dir, que la gran majoria de la gent, seria molt difícil que la gent de fora haguera pogut participar, uh-huh. I d'aquesta manera sí que poden participar. Clar, a més, aprofitant que tenim l'1 de maig, que és festiu, i sempre jugant en aquest dia. No? Correcte, el que estàvem dient, el mínim número de dies laborables possible. Però bueno, molt bé. Molt bé, doncs pues dueu 6 anys preparant... Ai, 6 anys, 6 mesos. 6 anys, que curt! Me n'ha anat. 6 mesos preparant les festes, aquestes properes festes, i ja res, tenim la presentació de Capitans, que també pues, n'hi ha canvis, n'hi ha novetats, per a la volta també, no? A veure si tenim algun canvi. En principi la presentació... jo crec que l'any que ve encara canviarà més. L'any que ve la idea és precisament era això, anar actualitzant perquè sigui una cosa més dinàmica, una cosa més entretinguda per a tot el món que està allà. Enguany, el que estem dient, com ens han accelerat tantes coses, la presentació va ser molt, molt similar a anys anteriors. Canvi d'aixina més proper, el principal que tenim és el dia de la volta. Uh-huh. El dia de la volta que volem fer la presentació del cartel de festes, fer-lo ese mateix dia de la volta. Per què volem presentar-lo antes que s'ha presentat mai? Precisament perquè creiem que han tingut anys de cartells que han sigut espectaculars. Han sigut cartells molt xulos, esperem que el d'enguany també les agradi molt a tot el món, però que no s'han aprofitat, perquè les han presentat a meitat d'abril i verdaderament s'ha utilitzat el cartell de festes durant 2 setmanes. Tant enguany van dir... Una llàstima, després d'aquest treball, d'aquest concurs tan treballat. Enguany van dir això, enguany van dir, anem a presentar-lo lo antes possible per poder disfrutar d'aquest cartell durant tot el discurs. Per tant, enguany, presentant-lo la setmana que ve el dia a la volta, ja xerrem d'un mes i mig de cartell, i un cartell, el que torna a dir, que esperem que les agradi a tots. Molt bé, diguem que el cartell, la presentació del cartell es feia abans amb la presentació del llibre de festes, ara són diferents actes. Tots els anys és el que estàvem dient, s'ha fet més o menys a meitat d'abril. Enguany estem separant un poquet aquests actes, estem intentant que la major part de març i la major part d'abril siguen tots els caps de setmana possibles que siguin festa. Que la gent es doni compte de que Onil és un poble que no estem xerrant de les 9 dies de festes que han segut sempre, sinó que intenten viure la festa des de que comencem la presentació de Capitans este dissabte fins al dia 3 de maio. Espera, que em toca pensar encara, eh? Encara em toca pensar a veure quin dia s'acaben les festes. Per tant, esperem que puguem disfrutar este mes i mig de festes i que a tot el món li agrada. Des de lo principal és que la gent disfruta de festes i que puguem estar tots. Molt bé, hi ha molt més actes que anireu avançant, perquè alguns encara esteu programant, no? No anem a descobrir-ho tot. Clar. Si ho descobrim tot avui, per la gràcia. Així que, exactament. Té que anar la gent, jo volem que vagi la gent donant-se compte de les xiquetes canvis que estan fent-se, però que vagi la gent apreciant-los. I el que diem, intentar actualitzar les festes, que tot el món disfruti de les festes, i que tot el món també que tinga idees, que pugui aportar-me-les, òbviament. Exacte. Els dismorats poden tindre una manera de voler fer les coses, però el que volem és que quanta més gent, igual que vam fer en la votació, quanta més gent participe i estigui a dins de la festa, millor m'ho decidiran i millor m'ho agradaran a tots. Pues sí, i si no, pues es canvia d'un any a l'altre, va modificant-se i adaptant-se a les necessitats i gustos de la gent que disfruta la festa. Molt bé. Hi ha un altre tema molt important del que parlar, que és la pólvora. Con las pólvora hemos topado. Bueno, entonces, duem uns anys darrere d'aquest tema intentant pues, que es mantenga l'acte, estos actes tan importants per a nosaltres, ahí la guerrilla, la plaça major, tots els actes de disparat per a Collivencs són molt importants, sí. I bueno, n'hi ha que intentar que no, que per lo menos, que almenys no es perga molt, no? Que si registren, que si fan la mida més curteta de pólvora, bueno, pues ens ajustem, però per lo menos, no? Que disparen. Com va este any? Bueno, estem... Ese mateix canvi que estàvem dient és el mateix que va complicar-nos, que ens està complicant un poc la història. Perquè ara mateix, conforme està normativa que portem des de fa 3 anys, només deixen X hores de pólvora i les festes d'Onil són més llargues d'aixes X hores. Per tant, enguany estem intentant treballar per entregar que la pólvora pugui replegar-se dins d'un horari que al fester li vinga bé, però dins d'un horari que ens permetisca fer tots els actes.
s'ha fet algun canvi d'enguany, anem a veure què tal mos és, com és el que vinga la pólvora directament ficant les cantimplores. Des de l'associació i des de la Junta de Govern està incentivant-se un poquet el que és disparar, intentant rebaixar un poquet ese preu de la pólvora que s'ha donat. És a dir, el que estem dient, anem treballant en cosetes xiquetetes, però que pensem que poden valdre-nos a tots perquè tots puguem gaudir més d'aixòs actes de disparar, de les festes en general. Molt bé, vosaltres. Ahí teniu també que estar molt al dato, no?, de que tots controlen el tema a l'hora de disparar, no?, la pólvora i... No, és que fa por, eh? Sí. Fa por. Bueno, compten, fa por, eh? Sí. Perquè, no ha passat mai res. No ha passat mai, grave, no han tingut, però sí, pot passar i anem a intentar evitar-ho. Vamos, tot el món jo crec que ja és conscient de conforme està el tema de la pólvora i estem ja tots preparats per això, per tindre el menys perill possible en aquests actes. Conta'm algo. Sí, jo és que jo, com soc nou en guany en este càrrec, pues no sé, jo em fio més de Maria perquè ella porta més temps que jo i entonces pues en guany tinc que anar a remolque d'ella, l'ajudaré en tot el que puga i ja vaig ensenyar-se a poc a poc. M'ajudarà? No, anem a la part. Bueno, anem a la part. I a mi més, no? Clar, si això és el bo. És que com una cosa que altres actes és a tocar, però este en concret esto no, però bueno, jo crec que entre tots ho trobarem tot avant. Clar. Molt bé, hi ha que dir que tots els que estan ahí dins treballant per la festa, és dur, però també és gratificant, no? Sí. Perquè al final pues, veus que les coses ixen, que la gent s'ho passa bé, que la gent va adaptant-se a tots els canvis o a totes les coses que fas i al final... Sí, jo crec que tindràs que bregar també molta gent, però jo crec que és plan de la festa i lo que hi ha, jo crec que el millor que n'hi ha és dur-se bé en tot el món i intentar que tot el món disfrute de lo que és la festa en si. Exacte. Que ho entenguen si n'hi ha algú, perquè sempre n'hi haurà algú que... Pues que no li apanya, però bueno, hi haurà que fer-lo entrar en raó i estar a disfrutar la festa. Que no, i els capitans és festa. Estan tots controlats, tots contents i tots en principi, a una, sí. No? Poc a poc veurem que no pensem en ells. Molt bé, bueno, i el tema principal que ens acosta el dia d'avui és el més important, és el coronavirus que tenim ahí, com si ens deixa poc temps per a pensar. En res teniu una reunió d'emergència, per això li ha tocat a Jaume perquè n'hi ha que saber també i fer cas a totes les necessitats i normes que enllasguen, no? El Pere hi està ahí. Sí que tenim una convocatòria ara en 10 minuts. tenim la convocatòria a veure les últimes medides que han vingut del Ministeri, a veure les restriccions que n'hi ha, a veure les... Bueno, a veure què anem a fer. Tot el món estàvem molt tranquils, principalment perquè veiem les falles damunt. I estàvem xerrant de que les falles sí que verdaderament és una quantitat multitudinària de gent la que al final es reuneix. Nosaltres el nivell no pot ni mucho menos comparar-se. Però al final, al donar-se el que s'ha suspès, un event tan important i que finalment maneja una quantitat econòmica tan gran com són les falles, tenien clar que a partir d'ara tenien que xerrar tots i anaven tots darrere. Anem a intentar pal·liar-ho, passar-ho de la millor manera possible, intentar modificar lo menos possible, però bueno, el que estic dient, ara en una horeta sabrem ja per on van les tis. Ahí volíem la primícia, però bueno, ho sabrem. Bueno, si mos quidres en una horeta ja, després tornem i acabem. La primícia la tenim. Bé, si mos informareu. Segur que sí. Bé, d'haver algun canvi pot ser que siga aplaçar i vosaltres pues, també més o menys ja en aquesta idea en el cap tindríeu ja algo pensat o no? Jo crec que esta vesprà tot el món que anem a acudir a aquesta reunió, perquè al final van a acudir, a part de l'associació, va acudir tota la Junta de Govern, van acudir també a tres associacions també que estan implicats en les festes de moros i cristians, i tot el que és l'Ajuntament, regidors i tot. Anem a lo que estic dient, idees n'hi ha moltes. Jo crec que tot el món portem, des de que va passar lo de València ahir, tot el món xerrant què podíem fer, què no podíem fer, de quina manera, però hasta que no ens assentem tots i vegem verdaderament quines restriccions són les recomanades, perquè estem xerrant al final de que són restriccions recomanades, no n'hi ha ninguna, per lo menos que jo sepa ara mateixa, no n'hi ha ninguna obligació de que no es puga fer o de que es tinga que fer d'esta manera. En veure si les restriccions que n'hi ha recomanades sabrem si serà un aplaçament,
si serà un... no sé, no sé, no, no, podria dir 40.000 coses, però seria una opinió personal i crec que no val la pena. Val, entendre-ho clar. Correcte, entendre-ho clar, jo crec, esta nit heu de dir un comunicat per part tant de l'Ajuntament com de l'associació, com de totes les associacions implicades, en el que ja se li dirà al fester perquè pugui estar tranquil i pugui saber a què atindre's. És que estem xerrant que no és el nivell econòmic en el que estan manejant-se les falles, però estem xerrant que a totes les comparses i a totes les festers les suposa un gasto que quan antes sàpien fins a quin punt poden pal·liar o tenen que retallar, quan antes ho sàpien tots millor. Quin canvi tenen que fer de bandes, de, no? De tot per a aquests claro, dies. Claro, anul·lar moltes coses que pots crear contratades que es poden anul·lar. Hi ha altres que no es podran i entonces, claro, el gasto és tremendo. Claro. I n'hi haurà que anar retallant. També tenim ahí, en este cap de setmana, el diumenge, la inauguració de l'exposició Ací al Museu de la Festa, que per això s'entrideu algun sorollet, perquè estan ahí fent els canvis de la nova exposició de O'Neill al desfile de la Hispanitat de Nova York. I, bueno, tampoc sabem... Suposo que inaugurar-se va inaugurar-se, sols que... Ja no. Bueno, home, jo crec que era la convidada especial. Ese és el pitjor problema que ha hagut de tots, exactament. Al no poder vindre Talu i venia també el president, al no poder vindre ells, segons tinc antes jo, segons m'està comentant, més per el problema de la tornada que el problema de la venguda. Perquè sabien que hasta así a O'Neill venien. A O'Neill arribava. Sí. El problema era el tornar després a casa, exactament. L'únic que és una pena perquè verdaderament creiem que les dues persones es mereixen el reconeixement que volien fer-los, més que res per la faena que van fer amb els dos per poder pillar i que O'Neill aniguera a representar les seues festes a un puesto tan important com és la Quinta Avinguda de Nova York. I molt haver agradat de veres que haurem vingut, i aunque no se li puga fer este diumenge, jo espere que tan pront es puga fer que puguem vindre a visitar-nos i poder fer-li el reconeixement que es mereixen les dos. Pues segur que sí, que ho farem i ho farem tot. Segura. Sí. Tot i possiblement algo més, algo mostrarem de la butxaca, segur. Se intentarà. Sí, sí, algun acte més que hi serà per ahí, perquè vosaltres no pareu, No. De fer festa. No, algo m'ho inventarem, segur que algo m'ho inventem. Així no és. Molt bé. Dueu la festa dins? Així no és. Bueno, doncs vos deixo ja perquè en la pressa que du Jaume bueno. A la reunió. Jo per mi la podíem passar al mes de maio. Jo m'ho esperem a maig i fem la reunió en maig. Jo no tinc problema en això. Que coses, que passa això, però bueno, la vida és aixina i a voltes ens tenim que anar adaptant a tot el que vinga. A lo que falla. I nosaltres, si no, ell sempre m'haurem adaptat a lo que siga. L'any passat ja vam tindre eleccions per enmig, vam tindre un dia de descans teòric. Ja va ser novetat. Estem acostumbrats a que plou algun dia i estem acostumbrats a tots. Això no és ploure, el que faci no és ploure. Això és llei de vida. Moltes gràcies als tres per vindre. A vosaltres. Per part de l'associació. I res, ja ens contareu com van els canvis i com van les coses. I que n'hi hagi festa. Que n'hi hagi festa. Això, espera que mos vegem. Que mos vegem tots el dissabte en la presentació de Capital. Exacte. Que mos vegem tots la setmana que ven la volta. Exacte. I les festes, el 28 d'abril anava a dir, però no. Sí. El festes del dia 30 per l'entrar molt bé. El 30 d'abril convidem. Que el 30 d'abril que vinguin tots, exactament. A gaudir de les festes d'O'Neill. Sí, sí. Moltes gràcies. Perfecte. A vosaltres. A vosaltres.